Home, ho hem explicat moltes voltes, va sorgir de forma prou... no sé, prou improvisada. Vull dir, érem un grup d'amics i ens agradava fer així sketch. A mi el que sempre me manejava era fer sketch, i érem un grup d'amics i allí vam crear en el pub l'Escenari, és un pub ja històric d'Alcoi. Vam crear el que era el concepte pot de plom, que no vol dir res. El pot de plom és un nom així cacofònic. Pot de plom és com de pot de plom, no sé. Però això es va convertir en el pas del temps en una, no sé, en una història que ha quallat, sobretot a nivell meu personal, no? Ha quallat a nivell, no sé, laboral. Vau començar fent historietes, feu historietes de com per exemple Jordiet, com per exemple quan anàveu a trobades de l'Escola Valenciana, com començàveu... Per què va ser això de fer aquelles historietes medievals? No ho sé, a veure, això és tot una cosa lògica. Vull dir, una cosa es porta a l'altra, no? Vull dir, els sketches, al principi fèiem mim. O sigui, jo al principi mos maquillàvem de mimo, però el pare que fèiem broma de lo que eren els mimos. Això fa molts anys, és que jo estic parlant de fa molts anys. I després, a mi sempre m'ha agradat el rotllo medieval, sempre m'ha agradat, no puc evitar. És un poc el rotllo este de Monty Python, ¿no? Que de repente feien los caballeros de la mesa cuadrada, ¿no? Pues a mi sempre m'ha agradat un poc el rotllo medieval, no puc evitar, sempre m'ha agradat. Entonces el tema de fer rondalles sempre ha estat una constant en la companyia. Jo sempre fer monòlegs o espectacles de més actors, però sempre el rotllo medieval sempre ha estat ahí, saps? El tema de fer de bufons, de joglars, de tamboret i tal, això és una cosa que m'agrada. I això van fer molt en places de pobles i en escoles valencianes i tot això. Sí, però això també és per una forma d'entendre el teatre. La forma d'entendre que tinc jo el teatre és com a teatre popular. Aleshores, a mi el teatre que m'ha agradat sempre és un teatre de contar coses al públic i que el públic reaccione. Aleshores m'agrada aquest tipus de teatre. No és un teatre d'allò que es diu quarta paret, saps? No ho sé, si heu parlat amb més gent dedicada al teatre, però en el meu teatre la quarta paret no existeix. És tot el rato contant coses, mirant a esta tia que fa no sé què, l'abuela que diu no sé quantos, tu no sé què. En les places de poble era espectacular, no? Ara, jo què sé, també vaig a sales que està la gent estan molt educats, molt correctes i tal, però quan vas en estiu a una plaça de poble tenir xiques donant pel cul, l'abuelo que no sé què, uno que salsa, uno que el diu que has d'anar a prendre pel cul, jo què sé. Vull dir que és el concepte de teatre popular, però el concepte de dignificar el teatre popular, no el teatre popular com algo pejoratiu, que depèn en qui parles del món cultural. El concepte popular a voltes és un concepte pejoratiu. Aleshores per a mi és el concepte més elevat que n'hi ha. I aquest concepte popular et fa implicar-te i mullar-te políticament i socialment en els problemes de la gent? Continua dient el que vos he dit abans. Tot és un procés lògic. En la meua trajectòria o en la trajectòria de la companyia és tot un procés molt... Una cosa ens ha portat a l'altra. Fer sketch ens va portar a fer rondalles ens va portar a fer broma de personatges d'actualitat, de sobte anaven apareixent per ahí que si la Rita, que si sa Plana, que si no sé què, que si el Papa... I a poc, sense donar-se compte, vull dir, no n'hi ha un raonament, diguem, intel·lectualitzat de dir voy a dedicar-me a fer crítica política. En la meva vida no passa això. El meu raonament ha sigut anar fent i sense donar-te compte apareixen els personatges, tots els personatges de l'actualitat, i ara en aquests moments, diguem, això és el gros de l'espectacle. I en aquests moments arranca a parlar de Bárcenas, del Papa, de Rajoy, de Cospedal, de l'altre, perquè no ho puc evitar, saps? Perquè
m'ho demana el cos, saps? El cos em demana traure a Gallardona, l'altre no sé què, al Huert, i els tractos allí, i al final això és una coctelera que si el públic entra, això és explosiu, és una cosa molt xula. D'aquelles històries medievals vau tindre cert èxit i vau començar a treballar per a Canal 9, per a Punt 2, per a Punt 2. Com va ser això d'estar i estar en Canal 9? No, tampoc va ser així, no va ser per l'èxit de... Vull dir, nosaltres teníem molt bon públic en tot el País Valencià i lo de Canal 9 va ser una experiència molt xula perquè van fer una sèrie completament produïda i realitzada en Alcoi, allí en un platonet que vam trobar, però és curiós perquè va ser una sèrie que va tindre molta acceptació perquè eren rondalles valencianes per a Canal 9 en un format molt divertit. Va tindre molta acceptació, la gent li agradava molt, però Canal 9, diguem-li, la va rebufar. Canal 9, encara que tinguera bona audiència, tampoc van demanar més capítols. Entonces es va quedar en la nostra trajectòria com una experiència puntual en Canal 9. Va ser una cosa que es va fer, es va emetre, de quan en quan Canal 9 la torna a passar, fa redifusió, però a nosaltres se ens ha quedat com una experiència allí audiovisual aïllada, no? En Canal 9. Lo que passa que el tema audiovisual a nosaltres, a la companyia Pau de Plom, ens interessa molt, entonces ara també estem en els verihuevos, anem llançant verihuevos, anem llançant clips, anem llançant coses, perquè a banda del teatre som conscients de l'altre, no? de que això ens porta també públic, no? El tema de xarxes socials, i YouTube, internet, Facebook, tot això. Doncs això que acabes de contar va ser el detonant. Estàvem al local i quan Camps va dimitir ens va parèixer molt divertit. Sap tot el que va passar aquests dies, tot el que va dir el Camps, el discurs de Camps, i hòstia, ens va fer molta gràcia. Aleshores vam dir, posa't, conforme estem així ara, no? Posa't ahí dient 4 parides. Això va funcionar molt bé i això va fer que diguérem, anem a fer uno setmanalment, anem a fer un verihuevo, no? Setmanalment. Vam aprofitar el concepte del verihuevo, que era una cosa més teatral, i vam començar a oferir un producte més o menys setmanal, o quan podem el fem, que és el verihuevo. Però sí, el detonant va ser la dimissió de Camps. A veure, això també és una evolució. Jo abans preparava les coses més d'una forma, diguem, més habitual, o sigui, més a l'ús, no? És en el meu guió, em feia un guió, no sé què, tal, els textos, els moviments i tal. Ara, saps què passa? Que l'actualitat em desborda. Aleshores jo no faig molts guions, me faig com unes notes, o sigui, jo treballo així, me faig unes notes i com jo ja tinc, diguem, uns anys d'experiència i tinc una sèrie de personatges, aquests personatges els tinc. I en un moment donat, doncs, dic, bueno, tinc unes notes i segons la premsa del dia o segons les notícies que més mos han impactat, jo vaig ficant-ho en teatre. Vull dir, per exemple, estos dies, que jo tenia uns personatges en teatre. Però, clar, és que va el papa i dimitís. Què passa? Que jo el papa el feia fa temps. I tenia el tratge allí. Doncs un dia vaig agarrar damunt de l'escenari, vaig agarrar el tratge i me'l vaig tornar a posar i van fer en directe, van fer la dimissió del papa. El públic ho agarra com una cosa, país que estigui preparat però no està molt preparat, simplement estem tirant mà de personatges que són ja clàssics, no? El papa, la Rita, jo què sé. Quin personatge t'ha influït més, t'ha donat més xoc per a les teves actuacions? Un personatge dels que faig jo? Sí. És que, a veure, n'hi ha èpoques que cada època a la gent li ha marcat un personatge. Per exemple, els primers monòlegs hi havia un personatge que era Jordiet i el Jordiet va ser el protagonista de 4 històries i el Jordiet sempre el portava damunt
Però després el Jordi va desaparèixer i va entrar el Capità Moro, i el Capità Moro també se va convertir en un personatge ja, la gent, el Capità Moro, i el Capità Moro ara és el presentador, el Capità Moro i a fer el Capità Moro, i després jo que sé, n'hi ha personatges que els tens ahí però no pots retirar-los tampoc. La Rita de quan en quan apareix, però perquè la gent cada volta que apareix és una festa. Llavors dius, me dona igual que siga una cosa molt comercial o que siga, me dona igual. Jo noto que la gent té ganes de riure's i diu, bueno, pues un poc de Rita, va, fem un poc de Rita, va, un poc de rei, fem un poc de rei, saps? El rei dona molt de joc últimament. Jo és que jo no sé, jo veig que qualsevol personatge jo m'ho passa bé. Ara estem fent damunt l'escenari un que m'agrada molt, que és un personatge molt curtet, que és la fallera anticatalanista. I això m'agrada molt. Una fallera que vol invadir Catalunya i no sé què, una paella, bueno, una cosa esperpèntica, però molt divertida de fer. La fallera anticatalanista.